La cultura de la que jo parlo avui no és tant la que es manifesta amb l'idioma, amb la llengua vehicular. És una construcció cultural que és el resultat d'aquest context, diguem, en el que vivim, com deia, suposo més evolucionat del que teníem fa 30 anys i que ens situa en una franja de mons occidentals que amb més o menys sorts o més o menys distàncies convivim amb una certa construcció comuna d'aquest fet cultural. El repte, per tant, crec que seria, i potser seria un dels debats a fer avui, és com poden conviure aquesta certa defensa d'una certa realitat pròpia, cultural, identitària, en un context en el que la pròpia producció cultural no permet, en general, almenys amb la meva experiència, la difusió de tota la reflexió amb aquesta certa identitat. El debat sobre la ciutat contemporània és un debat absolutament transversal. És un debat que no té a veure, no hi ha un arquitecte català, no hi ha una arquitectura catalana. Sí que hi ha un arquitecte català, però no hi ha una arquitectura catalana. L'arquitectura catalana no té una identitat, no està pintada de groc amb ratlles vermelles. No hi ha una manera de fer a Catalunya en aquests moments arquitectura que utilitzi la teula catalana o el totxo català o el formigó català. No existeix. Existeix una arquitectura feta des de Catalunya, arquitectes catalans, que poden ser molts, però que poden manifestar aquesta arquitectura en altres països. Hi ha tota aquesta barreja d'identitats que ho fa complexa. I per acabar, els mercats al que nosaltres bàsicament tenim experiència són els Estats Units i els mercats alemans. Els Estats Units ens veuen com a europeus, és a dir, el gran repte per ells és entendre què cony és Europa i quantes identitats hi ha a dins d'Europa. Però d'entrada sí que genera una espècie d'identitat diferenciada, amb uns termes molt genèrics que no acabaria d'entendre massa bé. Suposo que tenen més a veure amb elements purament de construccions econòmiques i polítiques, que són clarament diferenciades de les nord-americanes, el mateix que probablement podria passar a Llatinoamèrica, però a dins d'Europa és difícil pensar que ningú pot valorar específicament una reflexió generada des de Barcelona o des de Catalunya només únic i exclusivament pel fet de que estigui generada des d'aquí. A la fi, el principal atribut de la cultura és el seu talent, és la seva capacitat. I el nostre públic és un públic que valora bàsicament aquesta capacitat de talent, que tècnicament sobresurt d'entorns més evolucionats, amb més capacitat de manifestar aquest progrés, més tecnològicament avançats, culturalment avançats. Per tant, el debat sobre identitat és un debat complex des d'aquest punt de vista, amb l'experiència personal que nosaltres tenim. I s'ha de temps? Molt bé, t'has cenyit molt bé els 10 minutets. No, has tret una sèrie de preguntes que això últim, això darrer, jo crec que pot donar molt de sí el tema de si hi ha una arquitectura catalana o no, per exemple, perquè jo sé que des del govern, almenys la darrera legislatura, s'ha anat accentuant la idea aquesta de fer el Catalan Music, la literatura catalana, no? A partir de Frankfurt, etc. Tot això s'ha anat treballant, diguem, és una línia d'internacionalització que s'ha treballat. Aquí tenim un cert prestigi, no sé si encara dura, diguem, però hi ha un cert prestigi respecte al món de l'urbanisme i de l'arquitectura i del disseny. Hi ha hagut com una certa marca a Barcelona més que catalana, però sí que ha existit. Tu ara vens a dir que no s'ha de treballar en aquesta línia, és un tema jo crec a debatre en tot cas. Ho deixem per després, ara li passo la paraula al Pere Vicenç, que ens explicarà el cas de Vicenç Vives, que és un cas diguem amb molt de recorregut i amb una expansió també internacional molt important. Moltes gràcies, Ignasi. Del que tu has dit sobre la meva vida i miracles, diria que el darrer és el que potser m'ha fet més cofoi i voldria dedicar-hi un minut. Va ser la creació, la fundació junt amb Ferran Mascarell i Xavier Bru de Sala del Cercle de Cultura. Per què és important? Perquè era un intent de respondre a unes necessitats de la cultura catalana fruit d'unes reflexions que es venien fent des de l'any 1996 o d'abans. Aquestes reflexions, jo crec que els subscriuria el Cercle de Cultura, estan molt ben recollides en un document sobre els textos d'unes jornades Catalunya Demà que es van fer entre l'any 1997 i 2001, organitzades pel Departament de Presidència de la Generalitat. I aquí tenim
el factòtum, que és Carles Duarte. Des d'aquestes jornades hi va intervindre persones com Francesc Marc Álvaro, Xavier de Sales, Salvador Cardús, Lluís Bonet, Vicenç Partal i altres amics que us coneixem molt aquí. Però què deia i per què hem de reflexionar sobre alguns punts que us llegiré? El Plano 493 diu que aquestes jornades es decideix pels membres d'aquesta comissió de treball presidida per Joan Guitart. Diu: el sector cultural no ha sabut explicar suficientment a la societat catalana ni els seus líders polítics han valorat prou el paper que la cultura té en el desenvolupament integral de la comunitat, no sols en els aspectes identitaris, sinó també en el foment de l'expressivitat, la cohesió social, la sensibilitat, el sentit crític i, en última instància, amb la competitivitat d'aparell productiu. La imatge dominant que rep el ciutadà, potenciada des d'alguns mitjans de comunicació, és la d'uns quants artistes i institucions culturals que es barallen per sobresortir i acaparar les subvencions públiques, o la d'unes obres d'art que assoleixen preus exorbitants. Amb aquesta imatge, és difícil lluitar en peu d'igualtat davant els problemes de finançament de la sanitat, l'educació o les pensions, com passa avui en dia. La meva reflexió crítica aquí és, amb aquests 10 anys que han passat, això continua sent així o no? Hem millorat o continuem igual que abans? Què ens està passant? Per què cada 10 anys ens hem de palpar el cos i tornar a pensar les mateixes coses? I aquí és el que deia la Patrícia, deia que, si no malament no recordo, referia al bilingüisme, i en aquest paper he trobat que també se'n parlava, i se'n parlava abastament. I diu: bona part de la cultura produïda de Catalunya s'expressa majoritàriament en català, tot i que la producció de creadors catalans en llengua castellana és també notable. No és estrany que la llengua vehicular de la meitat dels catalans és el castellà, i aquest fet es tradueix en la creació i en la producció, especialment en termes de consum cultural. L'assumpció d'aquesta realitat bilingüe és tan forta que el consumidor, en especial el catalanoparlant, rarament discrimina en funció de l'idioma. És un tema per reflexionar. És veritat avui en dia això? O no és veritat? Hem avançat? No hem avançat? Què ens passa? El que és aquestes reflexions crítiques o personals sobre el que passava i ens preguntàvem fa 10 anys, voldria resumir-ho i simplificar-ho amb la indústria editorial, una indústria que en definitiva es comunica a través de l'idioma i que a Catalunya és important. Deia aquest document: la principal indústria cultural catalana és l'editorial, gràcies al gran pes de la publicació de llibres en llengua castellana. I continua, i és oficial, diu: cal afavorir el manteniment de Barcelona com a capital de l'edició en llengua castellana. Aquesta centralitat afavoreix l'edició en català i facilita una major presència dels continguts i dels autors catalans en el mercat intern i la seva projecció exterior. Continua sent veritat? Jo crec que sí, i a més és bo. Per què ha estat bo? En primer, perquè quan diem que Barcelona, Catalunya, és la capital de l'edició en castellà, el que volem dir és que pels editors estrangers i per als països i Espanya que ens compra llibres, nosaltres som la plataforma, el vehicle de transmissió de la cultura de fora a Espanya i els països latinoamericans en castellà. Kundera, Harry Potter, Tintín, mils d'exemples, Gürten Grass, tots aquests autors no haguessin arribat, o podem-s'hi, a Madrid o arreu del món, i no haguessin estat coneguts a Catalunya, en castellà i en català, si no hi haguessin hagut editors d'aquí, que van editar al començament per qüestions lògiques en castellà, però que quan va venir la represa del català van poder editar en català, i per això va ser tan fàcil l'edició en català. Pensin que a Barcelona, a Catalunya, per una població de 100 milions d'habitants, tenim una indústria total editorial que correspon pràcticament a la de França. Tenim de les editorials
més grans del món, Planeta, és l'editorial, el rànquing número 10 del món. És l'editorial que edita, de més, el diccionari de la Real Acadèmia, perquè va comprar espasa i calvi. És a dir, el fet de tenir una indústria editorial tan potent fa que a nivell de llibre en català i tots en català tinguem el mateix nivell sense tenir estat que pot tenir Dinamarca, Grècia, Portugal o Suècia, i és així. I per això els editors d'aquest país tenen prestigi, i un dia jo vaig poder arribar a ser president dels editors del món, entre altres coses, perquè tenia darrere una indústria editorial que m'apoyava. I aquí a Catalunya aquesta indústria, a més, ha fet que naixessin impremtes, artistes, il·lustradors. Per què a Catalunya no hi ha els millors il·lustradors? Doncs perquè hi ha una indústria editorial, no ens enganyem, entre altres coses, i que parla d'indústria, parla de traductors, parla de molta gent que fa viure el que és la cultura. I després trobem uns tipus varis editorials. Trobem editorials que són punteres en el món de la novel·la, Tusquets i Anagrama, i editorials que neixen en català, com els Quaderns Crema, o com Enciclopèdia Catalana o La Galera, i que fan Acantilado, o La Galera en castellà, o les edicions de llibre de text en castellà. Per què? Perquè saben fer-ho, i és la seva obligació. I pensin que aquest fet del català no és únic. A Holanda hi ha una de les edicions més importants en lingüística del món que ha dit el Chomsky, que és l'editorial Methuen, que és la més important de filologia anglesa. Això és el que tindríem de ser aquí, en català, en castellà i per què no en anglès. Aquest és un altre punt que podríem parlar i que intentem a veure si algun dia pot ser veritat.